La Unió de Futbol Base Java aquí Terrassa va sumar divendres la quarta victòria de la temporada, després de guanyar 2-0 la Unió Esportiva Sant Andreu, un rival directe en la lluita per la permanència. Tot i el triomf, va ser una jornada de dol, ja que hores abans del partit es va conèixer la tràgica mort del pare del jugador del Java, Pablo Mitjans, un dels dos miners que van morir a Súria. El conjunt d'Oliver Vallabriga va ser molt superior als barcelonins. Ivan, Borja i Xavi van disposar de clares ocasions per inaugurar el marcador durant els primers minuts, tot i que la millor oportunitat va arribar a la mitja hora de joc. El defensa visitant Martí toca la pilota amb la mà dins l'àrea i l'àrbitre, Jordi Molina Fernández, no va dubtar en assenyalar penal. Manu, però, va endevinar la trajectòria del xut d'Ivan. En el segon temps, el Javac va continuar buscant el gol amb insistència, tot i que aquest es va fer esperar fins al minut 61. Ivan es va refer molt bé del penal fallat en el primer temps, rematant de cap una bona centrada de Cesc. Després de l'1-0, els agarencs van continuar buscant el segon. El Timira, amb una rematada que va sortir molt a prop del pal, va poder sentenciar. El 2-0, però, el va fer Xavi, que aprofita un refús dins l'àrea a xut d'Albert per marcar a porteria buida. Había que jugar el partido, no se podía suspender, hemos tenido que afrontar el partido, cambiar el chip, lavarnos la cara y salir a competir porque, bueno, porque era lo que tocaba y la verdad que los jugadores han estado de 10. Hoy era un partido, aparte de complicado por todo lo que ha tenido esta madrugada y bueno, al final lo hemos sacado y nada, ahora estar con él, estar con Pablo, estar con su familia y hemos podido dedicar los dos goles que han venido en el partido, la victoria y bueno. Dentro de no puedes hacer nada más, sino que bueno, dedicarle el partido, estar con él, animarle y echarle una mano todo lo que podamos. Amb aquesta victòria, el Java que és 9è amb 18 punts. Aquest proper dimecres jugarà el partit que té pendent al camp del Nàstic de Tarragona, corresponent a l'onzena jornada i que es va suspendre per la pluja.